Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies, regidors, regidores, batles, batleses, també. Moltes gràcies avui per assistir en aquesta roda de premsa d'un any més. Celebrem els Jocs Esportius Municipals, amb motiu també emmarcat dins el que és el projecte IGA a Menorca, de la qual formen part tots els ajuntaments d'una forma molt clara i la veritat és que volem agrair des del Consell Insular el suport tant en el projecte IGA com en els Jocs Esportius Municipals dins cada bienni. És una sort comptar amb tots els ajuntaments de Silla per poder també així donar abast a tots els esports i també a tots els esportistes de cada municipi i valorar una vegada més que els Jocs Esportius Municipals pues, siguin un reflex, un entrenament d'allò que els esportistes que després viatgin a Silla acollidora dels Jocs es puguin trobar. No? Per tant, la cohesió que hi ha també de les administracions entre els ajuntaments i el Consell Insular a través d'aquests Jocs Esportius Municipals pues, evidencia també el bon estat de salut de l'esport menorquí i el prioritari que és per totes aquestes administracions l'activitat física i l'esport. No? Bueno, dit això, presentaríem els Jocs Esportius Municipals que es duran a terme, es celebraran els dies 7, 8 i 9 de juny. Hi ha hagut una sèrie de novetats aquest any, com puguin ser unes inscripcions més àgils a través de la pàgina web d'IGA Menorca que recentment hem estrenat. S'ha habilitat un espai d'inscripcions perquè tots els esportistes i també evidentment els ajuntaments hi tinguin accés per facilitar les inscripcions. Després també hi ha hagut una millora important a les normatives específiques i generals que a partir del feedback que han rebut els participants bueno, han decidit fer una sèrie de millores i el desenvolupament dels jocs estaran penjades a la web d'IGA i el que m'agradaria destacar pues, són dues en principi, no? Que seria per primera vegada el premi en el Fair Play, també seguint una miqueta la dinàmica i la coherència que tenim en el Departament d'Esports amb tots els programes que feim, tant d'Integra Esport com de tots els altres, eh? I després també el premi a la participació, que també va inclòs tot dins el món dels valors, perquè consideram que no només han de participar els millors, sinó que han de participar tothom qui vulgui. Per tant, aquesta obertura també de places que ara veurem també facilita l'accés de tothom a fer activitat física i esport i fora dins un marc, jo crec que incomparable, com són els Jocs Esportius Municipals. Xerrant del nombre de places, aquest any, en el 2018, hi ha 960 places disponibles perquè tots els esportistes, ajuntaments i esports doncs es puguin apuntar i es puguin adherir en els esports. Hi ha que recordar que el 2014, per exemple, van ser 744 i el 2016 van ser 876. I recordem que el 2018 hi ha 960 places disponibles. Això ho volem posar en valor perquè de cada vegada entenem que també els Jocs Esportius Municipals han d'anar creixent. També han de comentar els jocs que participaran en els Jocs Esportius Municipals, els esports que participaran en els Jocs Esportius Municipals, que serà atletisme, bàdminton, bàsquet, ciclisme de carretera, judo, natació, tennis taula, tir al plat, tir de precisió, triatló, vela i vòlei platja. Aquí sí que ens agradaria celebrar que tant el judo com la vela pues, serà també feia passar els biennis que no participaven i estem molt contents de que es tornin a incorporar dins els Jocs Esportius Municipals i per tant també s'incorpora en l'expedició que viatjaria a Gibraltar l'any que ve. En principi, això és el que volíem comentar, també com a novetat, hi ha la festa final de Cloenda, també seguint una miqueta amb tota la idea i l'estratègia de comunicació i d'apropament d'aquests Jocs Esportius Municipals i d'IGA a la ciutadania, com van fer la presentació d'IGA, si recordeu, la van fer en els carrers de les Moreres, en el moment de presentar totes les expedicions als carrers de les Moreres d'Amor. Aquesta vegada hem optat per canviar el que és la festa final de clausura, que a més de que sigui el diumenge, es faria el dissabte vespre i es celebraria el Mercadal, també emmarcat dins una festa, amb un concert en directe, amb una forma més dinàmica també i més participativa, perquè no només els esportistes, evidentment, que tots qui vulguin assistir puguin assistir a aquesta festa de Cloenda, sinó també que la ciutadania en general, doncs familiars, amics, etc., dels esportistes, o les persones que formen part d'aquest projecte, també puguin assistir en aquesta festa final que trobam que serà molt positiu. No? Hi haurà activitats, hi haurà sopars, hi haurà
begudes, hi haurà bastanta oferta i sobretot dir també que gràcies a la col·laboració d'Injove, doncs, la música que s'oferirà en directe allà en el camp de futbol del Mercadal, doncs comptarem també amb participants d'antigues edicions del Festival de Menorca, música, de músics de Menorca, etc. Per tant, estem molt contents d'aquestes novetats i esperam que responguin a unes millores i a una, i també a un progrés d'aquests projectes que entenem que també han de ser molt més participants. Per la meva part, res més, jo ara quedaré a disposició dels periodistes si hi ha qualsevol dubte o consulta, el que bueno, també queda obert a la paraula per als companys regidors i regidores i baldes i baldeses per si volen fer qualsevol comentari al respecte. El que voldria afegir són que aquests jocs en aquests jocs esportius que estan de cada vegada molt més consolidats i millorats, perquè sempre de cada edició pues, sempre traiem les valoracions corresponents dels participants i de totes les entitats que han participat i de totes les àrees d'esports de tots els municipis. Val? I voldria afegir perquè les persones de cada municipi puguin participar en el màxim, és que tant esportistes federats com esportistes no federats estan convidats en aquests jocs esportius. Evidentment, perquè sigui una festa de l'esport i una festa de l'activitat física, i crec que puc xerrar per els meus companys i companyes de que les àrees d'esports de tots els municipis estan obertes a fi de que hi hagi com més gent millor s'apunti a el que seria aquests jocs esportius. No? Dic-vos que ja, si és així, ja s'hi poden apuntar, mínimament a Sant Lluís ja se poden apuntar a el que és el poliesportiu i animar que totes les persones, homes i dones i joves, perquè al final hi ha unes edats també, que també s'han de tenir en compte que a partir de 13 anys alguns esports s'hi poden apuntar i animar que la gent se participi. Pues, por parte de la gente de Mahó, en este paso intermedio entre lo que es el gran proyecto IGA, que es un proyecto que trasciende de lo meramente deportivo, creo que el compromiso de todos los municipios, o de casi todos los municipios al 100% con este proyecto, es incuestionable y en ese sentido animar, como decía la alcaldesa, a todo el mundo a participar en este intervalo en el gran proyecto insular que es el proyecto IGA. Que estem molt contents per part de l'Ajuntament de Ciutadella per un fet, i és que IGAP permet que es culmini un procés de formació esportiu. No? Hi ha diferents fases en la formació esportiva i IGA ja hi comença a tenir lloc com a moment de formació esportiva, que és la culminació, no? De la fase escolar, i permet a molts esportistes que no estan eficaç dins l'èlit de salt rendiment a poder seguir competint com a forma de ser, que creiem que ha de ser un valor que Menorca ha de tenir, i en aquest cas IGA és un espai bastant bo per poder fer aquest tipus d'esport.